Vista estupenda. Hola. Avui ens endinsem a l'Oceà Índic per descobrir l'Illa Reunió, un dels territoris d'ultramar francesos i un destí ideal pels amants del senderisme. Començo a Saint-Denis, la capital. Després d'un vol llarg, aprofito per estirar les cames al Jardí de l'Estat, un jardí botànic amb una gran varietat de plantes tropicals i exòtiques. A Saint-Denis m'adono que hi ha una diversitat cultural important, un contrast que es pot veure amb la catedral de Saint-Denis i la mesquita de Noor Islam. I de Saint-Denis anem cap a Saint-Gilles. Anem a una de les poques zones aptes pel bany, ja que la majoria de platges de l'illa hi ha perill de taurons. Per això han col·locat malla a algunes platges, i una d'elles és la platja de l'Hermitage, que amb aquesta aigua espectacular he de fer-hi una bona capbussada. Un raconet de tranquil·litat perfecte per practicar el que m'han dit que és l'esport nacional, el pícnic. I és que aquí s'hi està de luxe. Un bon lloc per passar-hi uns dies de descans. L'endemà, tot i despertar amb un dia ennuvolat, agafem màscara i aletes i cap a l'aigua. Avui coneixerem els dofins de la Reunió. Aquests són més simpàtics que els taurons. I per sort, el dia s'aclareix i aprofito per fer una gran caminada a prop de Saint-Gilles per arribar fins a una espectacular cascada. El dia l'acabo fosc amb una posta de sol de colors vibrants a Saint-Pierre. I sincerament he vingut fins a la Reunió en gran part per conèixer les seves muntanyes. Vaig a l'Angevin a fer barranquisme i arribo a la Gran Galette. I quan arribo, això ha superat les expectatives. Aigua baixant absolutament per tot arreu, un autèntic espectacle natural. I totalment rebentat, acabo el dia a la platja de Grand Anse, gaudint d'una altra posta de sol impressionant. Aquí, les postes de sol estan sent cada dia més espectaculars. Avui he dormit a l'Etampon, a mig camí cap al famós Piton de la Fournaise, segurament l'icona de l'illa. Anar a la Reunió i no visitar l'Epiton és sacrilegi, sobretot si t'agrada el senderisme. És d'aquells llocs que a mesura que t'apropes el paisatge va canviant fins a semblar un altre planeta, sobretot quan arribes a la Plaine des Sables. L'Epiton és un volcà actiu i l'última erupció va ser l'agost del 2023. Per això, pel camí, trobes diferents tipus de lava, fins a arribar a l'imponent cràter. Les imatges no fan justícia a la sensació d'immensitat d'aquest gran cràter. De fet, molts paisatges d'aquesta illa són pura immensitat. I m'endinso cap al centre de l'illa, cap a la part més salvatge. Entro a Les Forêts de Beaubourg, on paro per fer una petita caminada i descobreixo una flora densa i exuberant. Plantes tropicals de tot tipus, i és que sembla Jurassic Park, tal qual. Només hi falten els dinosaures. I fent carretera decideixo parar a Le Grand Étang. Traduït és el Gran Estany, o podríem dir era.
perquè arribo i està completament sec, i irònicament, quan hi arribo, es posa a ploure. L'endemà decideixo anar cap a Mafat, a fer una de les millors caminades del viatge. Una d'aquelles caminades amb vistes, cadenes, escales, de les que molen. Aquí pots fer rutes de varis dies, però per temps acabo fent aquesta circular, que és un tastet de l'espectacular que pot ser la muntanya de Reunió. De fet, faig vàries rutes durant el viatge, però em quedo amb ganes d'algunes de les més llargues i amagades. I a la Reunió hi ha clima tropical, el que vol dir un clima molt canviant, pel que cal anar preparat. I això també fa que quan arribo a un dels millors miradors de l'illa tinc unes imatges dignes de la plana de Vic. Per uns moments em sento com a casa. Vista estupenda. I fent carretera per l'illa he vist paisatges de tot tipus. I vaig tancant la ruta visitant la fantàstica església de Notre-Dame-les-Laves, l'església de Saint-Anne o fins i tot un temple hindú on contrasten els seus colors alegres amb el negre de la terra volcànica. I durant aquest viatge he caminat sense parar i per tancar-lo faig una última caminada seguint una canalització que em porta fins a un gorg brutal. Merci beaucoup, Réunion.